vaig venir perquè tinc un germà aquí, que fa temps que viu per aquí, i doncs vaig fer venia com pas, no? L'objectiu no és Catalunya, però l'objectiu tenia un altre lloc cap a Europa del Nord. De Marroc a Catalunya, no de Catalunya no, però Barcelona, això sí, és molt coneguda, el Barça, el futbol, tot això sí. Però Catalunya com cultura, llengua, tot això, no. Qualsevol persona democràtic se sorprès, no? No parlo, però parlo com una cosa natural, no? La democràcia, cada persona té dret d'expressió i diuen, no? La democràcia, la llibertat, dret no sé què, però quan vols practicar-la hi ha altres treballs, com diuen, no? I això trobo una mica raro que si diu estar al primer món. Home, si tercer món encara diu pot ser, però diu primer món i no deixar persona expressar què pensa, doncs això jo trobo que no. Home, un país normal, jo penso que és un país normal, un país de dret. Un país de dret social, de justícia, democràcia, això és un dret normal. Sentir el ciutadà, sentir llibertat a la seva terra, o al seu poble, això jo trobo el més normal, és un país normal. Jo penso que sí. Qualsevol país té, com diuen, té cultura pròpia, té economia, té gent que té poble que vol aquesta, doncs, definició literalment a qualsevol lloc que té dret de viure independent, lliure. Si m'agradaria, la pregunta. Clar, si jo estic parlant d'un país normal, és normal, m'agradaria que la persona que expressi, si diu no o sí, és un problema, però sentir que cada un té dret. Qualsevol cosa té dret, igual com eleccions, qualsevol eleccions política o municipal o d'això. La gent va a votar, si no, doncs s'ha de respectar el poble. És normal que la gent pugui dir el que pensa.